Com es veu, ja comencem a tenir tortilles per aquí, pel concurs de truites. Conxi Bravo, la nostra estimada Conxi. Aquí tots tapadets perquè no sapiguem de qui són. De moment n'hi ha 9. Que bé. Plantejat com un concurs de truites Conxi Brau, en honor a la nostra estimada Conxi, i benvinguts, i ara la Isabel us explicarà una mica com la dinàmica del suc. Aneu posades a la taula d'allà al davant, estan enumerades. Aneu menjant de les truites. A l'altra banda teniu el pica-pica d'algú que ha portat alguna cosa d'embotit, hi ha una mica d'amanida, el tradicional gaspatxo que cada any ens porta l'Hermínia, amb tomàquet autèntics, madusos naturals del poble, vull dir, el fa sempre molt bo. D'aquí al darrere també ens deixen fer servir la cuina i la nevera, que tenim també més beguda. Menjant haurem de fer la votació de les truites, que per cert Ernest, que ha preparat els paperets. Sabrà dir que fa un plat i posar-se molt bé. El número 1. Vinga! Vinga, vinga! Aquí estem escollint, a veure. Pues si m'escriviu us les envio. He posat oli, patates, ceba, sal i 5 ous de gallecs. I Gallecs és el poble on està la meva mare i són ous de la granja de davant de casa de ma mare, són ous ecològics de gallines d'allà de la granja de Gallecs. Bueno. Rita. El Joan. Escolta'm, segur que no és la teva dona la que l'ha fet? No, he sigut jo. Bueno, la dona m'ha ajudat. Bueno, la meva és molt senzilla. És espinacs del mercat de la Plana, ous del mercat de la Plana, sal del mercat de la Plana i l'oli del súper. Molt bé. Hola, bona nit. Hola, Anna. Doncs mira, 5 ous d'aquests de gallina que piquen a terra, el que diuen ara. Què més? Una mica de ceba, carbassó, esvergínia, d'aquí del mercat de pagès, i ja està. Molt bé. Si us plau, Jorge. Jorge. Vinga, Jordi. O Jorge. ¿Ous del pakistaní de la Plana? Ceba de capravo. Tan bonis, son barates. Sal i oli. Molt bé. Sí, l'hem fet de debò a 4 mans. Vine. Vine. T'ha amagat. Juanjo. Sí, per què feia propaganda, tio? L'hem fet a 4 mans. I la veritat és que jo sé que hi he posat jo, però no sé que hi ha posat ell. I ell sap que hi ha posat ell, però no sap que hi he posat jo. Vale. Tu què hi has posat? 4 formatges i no sé quines espècies, però està boníssim. Jo hi he posat nou moscada. Hi havia patat, no, marihuana no hi havia. Hi havia patata, oli, ous. Hi havia 5 ous. I mantega. I també hi havia mantega. A cas... Bueno, què?
El mateix que fas tu a mi. Mireu com em tracta el meu pare, eh? Ai, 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 papa, papa. Bueno, com ja sabeu, el concurs de truites té a veure amb els ous i les gallines, així que els regals són amb aquesta temàtica. Molt bé. Comencem amb el tercer premi, que és per la truita número 4. Ei! Qui és? Qui és? Aquí la Isabel serà l'encarregada de donar-vos el... Amb el tercer lloc, l'Isabel Almató. Molt bé, molt bé. Tongo, I l'Hermínia... Tongo. A veure. No sabia que el premi d'aquest és... No, no. Ah, no? No, segurament. A veure. Está tan nerviosa que no la sap obrir. Aquí hem pagat per la votació? Sí. Aquí no se paga res. Tongo, tongo. A veure, sisplau, una mica De serietat. regidors. És una preciosa... Una gallina! Conyo! Sí. Ah, perdó. El tercer lloc, la truita de la Isabel, ha estat amb 20 punts. Molt bé. Bravo, bravo. I amb 41 punts, al segon lloc, la truita número 3, que és la del Joan Carles Sillero. Tongo, tongo, tongo. Moltes felicitats. Té el pollet. Clar. Vinga, va. Té l'ou. El primer. Premio, a casa. I amb només 3 punts de diferència, amb 44 punts, el primer lloc és per la pizza... Ai, pizza no, perdó. ¡Ay, madre! Que nos hemos equivocado. La truita número 9. Del Juanjo i l'Oriol. Tongo. ¡Ay, ay, ay! Tongo. El premi, que és un pongo. Total. Perquè tongo... Total. O sigui... Total. Els quatre agraciats, tots formen part de la llista d'Esquerra Republicana. Bueno, això és un megato. Molt! Ens hem discutit molt. A veure, el regal. Ens hem discutit moltíssim, molt, però molt. ¡Ay, qué guapo! El gran gallo de la gran. El gran gallo. I ara qui es queda el premi? No, tu, no sé. Potser tu. Perdó, és que he de seguir donant premis. I ara, per molt que els altres no hagueu guanyat, tenim un premi per la participació. Molt bé. Així que aniré anomenant les truites i anireu venint a buscar el vostre premi. Molt bé. Ara demano als 3 primers classificats que ens fem una foto al fons. Posat allà, que tothom el pugui admirar sempre allà. Falta tu, però publicita. Una cosa... Allò que semblava un brownie de xocolata, que no és una truita, però estava Marta Domingo. Sí. Un agraïment a la Marta. La gallina s'avorria i el gall li fa un petó. Dolent! Més que dolent! Què dirà la gent? Que digui el que vulgui, que jo ja estic content. Molt bé.
4, 3. La gallina turureca. Esto 4, 4, 5, 4, 9. ¿Dónde está la gallinita? ¿Dónde está la pobrecita? Déjala que ponga bien. ¡Oh! Que parece una sardina en la ¡Sardina! Tiene las patas de alambre porque pasa mucho hambre y la pobre está todita. ¡De verdad! Pone huevos en la sala, también en la cocina, pero nunca los pone ¡Pone en corral! ¡La gallina! ¡Turureca! Es un ¡Canto sin igual! ¡La gallina! ¡Turureca! está ¡El loco.